com a interruptor perquè el motor funcioni i li doni un cop als tubs. Molt bé. Quina classe que tens, Bau? Sí, l'Albert està fent això, a veure com... Molt bé. Adéu. Adéu. Que sona molt fluixet. Vale? Treu. Tothom està fent excepte tu. Hola, nen. Què busques d'eina? Busques d'eina, Abel? Alligalent. Els alicates. I no té feina. Què feu? No té feina. Posar aquests taps dins del tub. D'acord? És així? Bravo! Jo no l'he escuchat. Xavi, què estàs fent? Llimar aquesta fusta perquè quedi bé. De cap i sí. Adéu. Què esteu fent? Estamos midiendo la largada que tiene para saber dónde ponerlo. Molt bé. Adéu. Adéu.
cucaracha. Ya está. No sabia! És que no sabia. En sèrie es tracta de fer això. Esto ajuntem amb cables elèctrics, això, amb això, i un cable individual amb aquests. Els unim. Segueix. És sèrie, no? I quan... Convertint les Ja està. No lo saques. Sí? Vale. Miguel, l'estàs fent com un altre S. I són dos.